Hola, què tal? Com estem? M'estàveu esperant, eh que sí? Doncs aquí tens la nova rutina d'aquesta setmana. Necessitaràs un pal d'escombra i dues ampolles d'aigua o de llet o de suc. Dues ampolles, vale? Així que, nois, play i a suar una miqueta. Som-hi! Puntella a terra, una i una, petit balanceig, estiro braç, costat. Canvia el taló del cul. Tres seguides. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Un, nois, una i una. Quatre, tres. Dos principis, obra tenga. Quatre, tres, dos, balanceig. Quatre, tres, dos, taró. A un costat seguit. Puja amb un taló al cul. Taló, taló, taló. Quatre, tres, dos, nois, canviem un genoll, una i un. Directe, només un. Apreta una mica a dintre. Puja més amb un genoll, creuat. Quatre, tres, dos, canvia'l. Creuat, creuat. Vuit, set, sis, cinc, quatre, tres, dos, obre, obre, obre. Baix, baix. A baix. A baix. Toma, som-hi, som-hi. Baixa més a baix. Salta-ho. Un, dos, tres, quatre, thank you.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, queda't a baix. Stop, stop. Rebota petit, amb el cul enrere. Continua, mira. 1, 2. Bien. Estilo, estilo. Puja. Recupero aire. Anem a fer la segona volta. De salts. Saltar més amunt, més amunt, més amunt, més amunt. 4, 3, 2, davant. Sigue. Camina davant, camina darrere, salta. Vamos, vamos. ¡Corra! ¡Vamos! ¡Más rápido! ¡Más rápido! ¡Vuit más! ¡Vuit! ¡Set! ¡Sis! ¡Segueix! ¡Cobra! Continuo.
3, 4, 4, 3, 2, cobra, aquí, cobra aquí. Más rápido, 4, 3, torna ahí. Una vez.
Vamos. Alerta, salta y corra. Salta y corra. Sigue. Uy. Set. Seis. Cinco. Cuatro. Tres. Dos. Última. Vale. Nice, good. Vamos. Por aquí. Un, dos, tres. Els colzes enganxats al cos. Hi ha molt poc pes. Sí, per no dir res, però sensació d'ajuntar escàpules enrere. Va, que portem 17 minuts. Només ens queden 13. Vamos. De minuts, eh? Va. 4. 3. 2. Aquí davant. Mira. Va ràpid, va ràpid. Va ràpid, va ràpid. Juga amb la barra. Intenta fer força cap enfora. Notaràs més a l'esquena i els ombros. Vamos. 4, 3, 2, torna-hi, una i una. Thank you.
pis. Prepara per fer puntejos ràpids. Siguem formes. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, deixo barra, agafo una ampolla o dos, us col·loco a la cintura i des d'aquí la cadera a dalt i a baix, una i una. Aguanta dalt, stop, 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 aguanta més amunt, eh? Activo gluti, apreto la panxa endintre. Vale, millor, aquí aguanta, eh? Quiets i ara comença a fer rebots petits. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, stop, a dalt. Aguanta. El cul més amunt. Stop. No baixis. Rebots petits. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, deixo. Baixo a baix. M'abraço un moment els dos genolls. Ok, torna a terra. A dalt. Abdominal. Una i una. Obre colzes i apreta el marit del dintre. Rebota. Tres. Un. Dos, tres. Nice. Segona volta. Una i una. Tres, un, dos, tres, un, dos. Elevo el cap cap al sostre i activo el marí. La força està a la panxa, no la cervical, creu ara. A un costat. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, cambio. Últimas. 4, 3, 2, aquí. Tiro, recul. Tiro, recul. Igual que abans. El marit en dintre. Últimes seguides, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, últimes. Vamos! 4, 3, 2, stop. Nois, mitja volta. Aguantem en planxa. Preparats? 4, 3, 2, amunt. Activo la mica en dintre. Cos
Recta. Amb això acabes. Correcte. Va, va. És un minut aquí, un minut aquí. Últim minut, chicos. Últim minut, família. Vamos, vamos. Va. Aguanta, aguanta, aguanta que pots. Aguanta que pots. Va, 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 va. Bien, ens queden 10 segons. Quatre, tres, dos, vale. Nois, a baix. I a poc, panxa amunt. Bona feina, família. Molt bon treball. M'abraço els dos genolls. Mans al terra en creu i les cames a un costat, cap, costat contrari. Canvia, nois. Nois, assentats. Esteu al costat. Inspira. Treu aire. Baixo cos a baix. Bien. Canvio. Guapos, gràcies per la confiança. Gràcies per estar aquí. Ànims i cuida't molt.